Don Miquel, jo li volia agrair tot el que ha fet per mi. Què li sembla si ens n'anem els dos a fer-nos un al bar? I així ens acomiadem com Déu mana. No puc! Encara he de fer l'informe sobre la reunió d'ahir. Bé, en qualsevol cas, suposa que demà ens veurem, abans d'anar-me'n jo. Això espere. Hola. Bé, ja m'heu vist, ara ja sabeu qui soc. Soc Nelo Gómez, soc actor, encara que vosaltres me coneixereu com Xavi per paper de l'Alqueria Blanca. I avui, que esteu així a ma casa, a Mislata, vull ensenyar-vos el meu animal de companyia, que és pequeñito però matón. Anem a veure-lo. Este és Milky Way, és un hàmster comú, i Milky Way me'l regalaren quan jo vaig entrar en la universitat a fer art dramàtic perquè jo volia fer un monòleg amb un hàmster. Aquest hàmster ha crescut rodejat d'actors. S'ha vingut també al rodatge de Single, l'altra sèrie on jo he treballat, s'ha vingut també a l'Alqueria i bueno, per això dic jo que és mig artista ja, perquè coneix el panorama quasi millor que jo. Nelo, tots sabem que entre rodatge i rodatge no pares quiet. Qui cuida el teu animalet quan tu no pots? Ma mare és qui realment cuida de Milky Way i el té molt consentit. Massa, diria jo. Però ta mare Blanca? No, ma mare és real. Ma mare és real, Blanca... Encara que Blanca me'l cuidaria també igualment, perquè me vol més. Ara no sabia si parlava amb Nelo o amb Xavi. I d'on li ve aquest nom tan bonic? Milky Way és el cantant d'un grup que es diu La Casa Azul i que la persona que me'l va regalar és superfan d'este grup. I d'ahir naix el seu nom. Nelo sempre ha tingut animals a casa des que era menut. Per a vendre com a artista has de tindre material fotogràfic, no? I jo vaig voler fer-li, a Milky Way li vaig fer un dia una sessió de fotos per lo que puga vindre, no? Vaig fer unes fotitos, pues, així una mitjant, una altra en acció, una altra més, com així més dramàtica, no? Posant, per tindre material. A Milky Way li encanta posar. Serà conscient que ha de posar-se ben guapo per si el contracten per algun treball. És molt fotogènic. Ha eixit a mi, en això, ha eixit a mi. El que passa és que de vegades li entra la vergonyeta, no? És normal, els nervis, de vegades juguen males passades, però bueno, en l'equip de Guamipi se durà superbé, suposa. Almodóvar, qui m'estiga veient, així teniu a uno. Però, Nelo, parla'ns de tu mateix i de la teua carrera. No sé com dir-te. Nelo i Xavi confonc l'actor i el personatge. La de Xavi és una de les històries que jo... Bé, que m'agrada, alhora que de vegades me fa patir, però això dona molt de joc, no? Perquè han passat tantes coses des de la mort de son pare, deixar el seminari per una xica, per Anna, que després va i no li estima, una mare que se vol fer l'artista... Són moltes històries en un poblet i molt divertit. La veritat és que el viatge a l'Alqueria és superinteressant, és el més xulo que he fet fins ara de treball. Que bé, Nelo. I aquest futur que t'espera carregat d'èxits amb Milky Way al costat acaba de començar. Este és l'apartament de Milky Way, esta és la seva caseta. Té ahí la finestreta, té el túnel, no tenéis què és? Té el túnel per on puja, per on baixa, té la rampeta, la seva rodeta per a fer exercici, perquè clar, tot el dia en la gàbia, t'ho imagines, si no fer algo d'esport. I així està el salón comedor on està el papeo. És un bon apartament d'hàmster? Home, jo crec que sí. N'hi ha pisos de 30 metres quadrats que tenen menys coses que això. I tant, esta gàbia apartament és molt luxosa, xicoteta, però molt ben arreglada i no li falta cap complement que està fent ara Milky Way. Agafa la palla o el serrín que li pose i se fa com una cova. De vegades, quan estic jo amb els meus nebots, perquè no li molesten, agafa i se tapa. Se aïlla del món. Mira-lo, se fa una boleta. Ahí està, aïllat, posant-se en el paper. Un hàmster independent i amb eines per a desconnectar. Bueno, pues jo és que visc molt a prop del parc de Capçalera i solem vindre així, Milky Way i jo, va que se pega una volteta, igual que els gossos ixen al carrer, no? Pues jo trac al hàmster.
i així també pues, bueno, se ventila, coneix, fa amiguets, així és que n'hi ha de tot, n'hi ha una fauna en la part de capçalera. És bo que qualsevol hàmster veig amunt i es relacioni amb altres. Jo el que m'agrada és que soltar-lo així en l'herba, perquè tingui contacte també, perquè jo en herba no li puc posar en la gàbia, li poso serrín. I aleshores, així se pega una volteta a ell, n'hi ha bitxes per així que de vegades li fa cosquerelles, a veure si trobem uno. Un hàmster completíssim, sobretot sorprèn la seva faceta artística. És que li fan por les càmeres, i és de teatre, i és de... O bueno, mira, ai, se'n va. Milky Way. Anem a veure, on està? Milky Way va a la seua, ja ho sabeu. Ui, socorro! Milky Way. Milky Way, no ho facis, eres massa jove. No, Milky Way, no! Tranquil, Nelo, que un artista com este interpreta qualsevol paper. Bé, Milky Way, jo ara vaig a deixar-te en la mare, en blanca, eh? I porta't bé que ho rosegues tot, i després s'enfada amb mi. I així jo, mentre me'n pegue una volteta per l'alqueria, a veure si veig a Pili, i a veure si veig a Anna, a Donet, i sobretot, a veure si veig a l'alcalde, i li dic que en comptes de fer una fonteta que vol fer que mos faça un llac Milky Way com este. Bueno, què dic un llac? La mar, que mos faça la mar Milky Way. I així arribe jo en el barco a l'alqueria. Va, di que sí, capitán. Adéu, guamipi. Digues, guamipi, guamipi. Ja parlarà.